Muralles medievals. Aquest conjunt de l'Alcoi més antic evoca l'evolució de la ciutat. Quan l'antiga vila es va quedar xicoteta, es va emprendre la construcció del primer eixample, el Raval Vell. Està documentat que l'any 1308 ja disposava de torres i muralles orientades cap a l'anomenat Camí de Castella. El conjunt defensiu tenia el seu punt fort en la torre portal de Riquer, que presenta dos arcs apuntats, i l'accés a les plantes superiors es realitzava a través d'una porta elevada i per mitjà d'una escala portàtil. Reforçava la defensa de la torre de Riquer la torre de Naixa. En esta última es van fer fortificacions a principis del segle XVIII durant la Guerra de Successió i es va construir un baluard per a poder situar peces d'artilleria. La muralla medieval es va construir amb tàpia. El llenç occidental descansa sobre la cantonada davantera de la torre de Riquer i després d'un gir voreja l'escarpament del barranc de Nallova. El llenç oriental segueix la direcció del carrer de la Puríssima. A mitjan d'este mateix segle, el segle XVIII, perduda ja la funció defensiva de les muralles, s'hi va obrir un nou accés, al qual se'l va anomenar Arc de Sant Roc, pensat per a facilitar el pas de persones i carruatges entre el centre de la vila i els primers nuclis de cases que es construïen extramurs.